El piano és un instrument de corda percutida i teclat. Hi ha dos tipus de piano, el vertical o de paret i el de cua. Dins la caixa de ressonància, uns petits martells piquen les cordes quan el pianista o la pianista toca. A la part inferior, el piano té uns pedals que serveixen per allargar, escurçar o fer més fluix el so.